L'instal·lació refugi consta de dues seqüències gestionades informàticament i ideades com a partitures d'il·luminació, vídeo, so i elements mecànics. Pep Ramis ens fa una valoració dels 20 anys de la companyia Malpelo i ens parla dels projectes en què estan treballant actualment. Refugi és un lloc allà on intentem donar cabuda a diversos materials que han sorgit durant els darrers anys. Diríem que hi ha com una mena de picoteig de materials dels darrers últims 10 anys de treball de la companyia de Malpelo. Però sobretot del darrer espectacle, en col·laboració amb el John Berger. Llavors hi ha materials del tipus videogràfic, sonors, textos seus, que diu tant ell com nosaltres, com altres actors. També hi ha textos del Mahmoud Darwish, poeta palestí. I aquí hi ajuntem material videogràfic també anterior, sonor, hi ha una partitura musical que acompanya tot Refugi. Refugi és una seqüència informàtica que guia tots aquests elements. És a dir, és un procés que dura 29 minuts aproximadament. I l'espai és qui acolleix tot això. L'espai és un espai de cartró, que allà on intentem crear un refugi, és a dir, que la gent que entri a dintre es trobi com protegit, envoltat dels elements que normalment nosaltres en escena tenim, és a dir, la llum, el so, el vídeo. O sigui que és el refugi, és el que anomenem la instal·lació. O sigui, després, però durant aquest any, que fem 20 anys de grup, tenim un terme general per anomenar aquest gran projecte que comporta també la revisió d'altres espectacles. Aquest nom genèric és Swimming Horses, on neden els cavalls, li diem nosaltres. I aquí també a Girona reproduïm una mica el que van fer a Barcelona. Al Barcelona al Mercat van fer una retrospectiva de 8 espectacles, al Mercat de les Flors, i aquí ho farem tant a Celrà com a Salt i a l'Animal a l'Esquena, el centre que allà en Malpelo és resident permanent, i a Celrà. L'objectiu és una mica donar a conèixer o proposar materials que són tant, com he dit abans, com textos, material videogràfic que no s'ha vist en espectacles o material videogràfic que s'ha fet expressament per aquesta instal·lació. Donar a conèixer tots aquests materials a la gent i vist des d'un punt de vista molt diferent. És un punt de vista més instal·latiu, més contemplatiu, que no pas a l'escena, allà on la gent s'assenta, mira un espectacle i se'n va, no? Que té aquesta relació frontal. I digue-li més o menys distant. I aquí el que proposem és que l'espectador entri dintre i sigui lliure de tingui lliure circulació, no? Primer de tot hem tingut molta passió per aquesta feina i segon també hem tingut molta sort. Hem pogut treballar molt, ensenyar el nostre treball tant aquí com a fora, especialment a fora. I seguim fent-ho. Per tant, és una feina que et dona molt, que t'exigeix molt, però també et dona molt a canvi. Hem pogut viatjar molt, per tant, poder conèixer molta gent, contestar les teves idees, el teu treball, enriquir-te molt de tots aquests viatges. Al principi, quan vam començar, amb Malpelo, com moltes altres companyies o grups, estava tot per fer, estava tot per inventar, teníem Europa per davant per descobrir, que es va acollir amb molta curiositat, no? Perquè això eren tot junt. Nosaltres al final dels anys 80 vam començar, per tant, tot junt estava com mig encetat, no? Aquesta curiositat d'Europa cap a què fan allà, a Espanya, aquest país que havia estat tancat. I fantàstic, ha sigut fantàstic. Sí, l'Animal a l'Esquena va néixer amb aquesta voluntat de crear un lloc allà on es pogués dialogar, compartir, treballar idees, pensament, coses, és a dir, creació, informació bàsica. I l'eix central de tot això és el cos com a eix vertebrador de mirades molt diferents, des de la mirada específica del ballarí, el coreògraf, les mirades més teatrals,
mirades més teòriques, mirades més científiques, de biòlegs, d'arquitectes. Hi ha moltes professions, moltes mirades diferents sobre aquesta cosa que diem cos. Ara estem amb un màster en 5 universitats europees, estem en projectes de red europeus que toquen països tant de la conca nord com de la conca sud del Mediterrani. Estem treballant en temporada alta a Girona, estem treballant amb el poble de Celrà. Vull dir, estem intentant disseminar una mica aquesta idea, no? De compartir i crear sinergies perquè la cosa es moqui. 20 anys més, no sé si ho entenem 20 anys més, però alguns més sí. No sé, de moment, mentre hi hagi passió i puguem seguir treballant d'això, seguirem. El que passa que potser van canviant els fronts, van canviant els interessos, bueno, segurament va ser així, perquè així ha sigut fins ara, no? Jo crec que hi ha molta feina per fer i donar com terreny i empènyer una mica la gent més jove que no té tants medis, ajudar-los a donar passos endavant, a construir el seu propi camí, tant en un sentit com de creatiu com de formació també, no?